El Gremi de la Fusta és l'associació patronal de les empreses del sector des de la seva fundació l'any 1977. El seu objectiu és salvaguardar els interessos dels empresaris del sector, que voluntàriament estan associats. La Càtia Botó s'ha convertit en la primera presidenta de la història del Gremi i ens acompanya avui aquí a l'informatiu de Televisió Sala Vallès. Senyora Botó, benvinguda. Gràcies, gràcies a vosaltres per convidar-me. Enhorabona, perquè ara ho dèiem, primera presidenta de la història del Gremi de, de la Fusta, no és poca cosa. Correcte, sí. Diem que ja vaig ser la primera dona a entrar a la Junta el 2013 i, i ara m'he convertit en la primera presidenta, en mm. tota la il·lusió. Expliqui'ns una mica què es dedica el, el, Gremi de la Fusta. Quina és la seva feina? El Gremi de la Fusta és principalment recolzar les empreses. Um, abans voldria posar en valor i subratllar tota la feina feta de la Junta Directiva anterior, encapçalada per l'Albert Serret, on van, amb el seu mandat, van passar a la secretaria del centre metal·lúrgic, que eh, és qui ens dona el suport tècnic que necessitem. I en aquest mandat vam actualitzar els estatuts, ordenar tots els tràmits jurídics, com la forma digital, la legalització de compte, també vam crear una nova web, i vam fer un restyling del logo amb la participació de l'Escola de Disseny SD. Um, així doncs tenim la sort d'heredar tota una feina ben feta ja darrere i poder oferir tot aquest tipus de serveis als, agremiats. Mm -hmm. Eh, donar suport a les empreses, eh, ho deia ara. Per qui no la conegui, ara entrarem una mica en l'estat de salut de, de les empreses de la fusta, però per qui no la conegui, vostè té un currículum bastant important ja en el, en el sector. Expliqui'ns una mica què ha fet fins ara, a què s'ha dedicat. Fins ara, bueno, jo estic treballant actualment com directora de serveis corporatius en Seret Mobles i, i em dedico bueno, al sector ja des de fa més de 10 anys. Uh, sí, abans, bueno, jo sóc italiana, abans vaig treballar a Itàlia, vaig treballar a Barcelona, Eslovènia, Uh, sí, I, i vaig arribar aquí, diem, per amor. Uh -huh. <laughs> I, I aquí estic ara intentant fer el màxim possible per al sector. El que m'agrada molt és ser una persona activa i intentar um, participar i solucionar les problemàtiques que poden haver al dia a dia. I realment el gremi també serveix per això, per ajudar les empreses. Uh -huh. Parlem de les empreses. Eh, com estan aquestes empreses de la fusta? Quina és la salut que tenen? Bueno, diem ara que uh, després de la pandèmia, que ha estat aquell mes i mig que vam haver de tenir tancat, um, pot ser que no ens ha afectat de manera en general, perquè uh, sí que va disminuir i parar en alguns casos el retail i el contract, però també és veritat que, per una altra banda, va augmentar la demanda del particular. I ara diem que en la guerra sí que ens afecta, perquè està accentuant i incrementant els preus que ja estaven patint per la pandèmia, per la falta de, de matèries primes, les fàbriques tancades sense estoc uh, i tenir que arrencar a davant d'una nova de, de la producció, um, no, no daven abast i els preus ja pujaven. I ara amb um, l'invasió d'Ucraïna, ens trobem que uh, Rússia i Ucraina que són grans productors de, de, tableros, xapa de roures, eh, que són els productes bases que treballem. Eh, ara que els producten no els podem comprar a Rússia i a Ucraïna i els comprem a Europa. No és que ens quedarem sense matèria prima, Uh, però realment això afecta perquè hi ha una fort demanda i, i els productors europeus i en la consegüent pujada de preu. Ara esperem que sigui només una cosa temporal i poder tornar a la normalitat. Clar, perquè ara entrava uh, en els problemes d'aquestes empreses i, a, i en el conflicte a, a Ucraïna. Sí. Com estan vivint tot plegat eh, aquesta guerra? Com els està afectant? I, i què esperen en, en els pròxims mesos? No sé si parla d'anys, però vaja, en els pròxims mesos. És això, no, que s'està mirant potser també una mica a la idea de la producció local, um, perquè efectivament necessitem més productes, i repeteixo, ara les estem comprant tot a Europa, però no donen a l'abast i per això hi ha aquesta pujada de preus. Mm. Els ha afectat també l'augment la, de preus, ara ens ho explicava, però sí. quins problemes més s'enfronten les, les empreses a la fusta del segle XXI? Mm, bueno, total, també el que pot ser les certificacions de, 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 eh, forestals, no? Certific... tenim el, el, fet de eh, tenir que valorar els boscos, tenim la, la, importància dels boscos està valorant moltíssim el dia d'avui i estem treballant també per el que són les certificacions forestals. Mm -hmm. Parlem una mica del seu projecte. Eh, com a presidenta del gremi, primera, presi primera presidenta de, de la història del gremi, en què es basa eh, el seu projecte, el seu mandat? Eh, uh, el meu projecte bàsicament es basa en tres grans mm, punts, dient, que que tinc molt clar i per cert encara no he pogut ni parlar-lo a la nova Junta, perquè és tot molt recent. Clar, sí, sí, fa so, pocs dies. Sí, soc presidenta des de fa res, deu dies, i la primera reunió la tindré la setmana que ve. I ara diem que partint de les meves idees, més les que hi puguin sumar la resta de la Junta, aleshores ja podrem fer una bona feina i treballar per les empreses i, i pel sector. Mm. Podem parlar d'un primer esborrany, no? Una primera sí, idea. Sí, exacte. Uh, la primer, la, la, el primer punt, el primer objectiu és impulsar l'agremiat. Què vol dir això? Uh, tot el referent que, que podem fer per ajudar a millorar l'activitat la, la, del dia a dia, ja sigui uh, portar més clients, més proveïdors, uh, facilitar la tasca del dia a dia. I com ho podem fer? Uh, abans que tot, seguir oferint aquests serveis que ja estem, que estem oferint de qualitat que puguin facilitar el seu dia a dia a les empreses com l'assessorament econòmic, fiscal, laboral, laborals, assessoraments de mediació i resolució d'incidències, els serveis de nòmines... I, per una altra banda, també augmentar el marc relacional entre empreses i clients. El que Volem obtenir és crear sinergies entre empreses i futurs clients eh, i com ho podem fer? A través de reunions, networkings... El que mm, vull mm, arribar a fer és que l'empresa gremiada eh, pugui convertir-se eh, en un segell de qualitat per als clients. I aquest diem que és el primer punt. Mm -hmm. Després, uh, un altre objectiu molt important és uh, atreure els joves. És una, una cosa que estem treballant ja des de fa molt temps, <laughs> perquè necessitem que uh, aconseguir que el jove vegi aquest sector com un sector uh, atractiu, un sector del futur, la fusta és futur. Uh -huh. um, I com ho farem? Pues, siguin donant el suport a les pràctiques, a l'FP, a l'EFP Dual, en general donant suport a la formació, uh, seguint amb aquest um, canal de comunicació que ja en tenim en l'escola industrial, i aquí vull fer una parèntesi, justament per reforçar aquest punt, uh, he volgut al meu equip nou a uh, dues professores de l'escola industrial per poder tenir encara més un canal de comunicació mm -hmm. encara més ràpid, i, eh? Perquè trobo que és important aquesta relació entre empreses i escola industrial, per poder-nos ajudar i, i poder treballar en el que és tota la, la, la formació i poder ajudar el, el sector en general. Uh, I també l'idea és aquesta no? que acostar l'escola a les empreses uh, perquè es, puguin, es, es nodreixin una a l'altra un win-win. Um, una altra manera de poder-ho fer és continuar amb l'activitat que fem de Ciutat Escola. És una activitat que agrada moltíssim, però això ho un altre programa, perquè és una activitat que van crear el 2014, són els alumnes de primària que venen a, a l'escola industrial, és una activitat que van crear a l'escola industrial amb el suport de l'Ajuntament, la, de perquè del primer moment que li vam explicar l'activitat que volíem fer, l'Ajuntament es va donar el seu suport i és una activitat que realment agrada moltíssim, perquè és apropar les alumnes de primària a la feina del fuster. Quan arriben tenen una mica la idea, no?, aquesta del fuster com el geppetto, però li, li, li... canviem una mica la idea perquè veuen que uh, realment és un món on hi ha la tecnologia, i a quan comencen a fer l'activitat, dibuixant aquella peça de fusta que és una joguina que després portaran al col·le, i després baixar al taller i veure aquella peça que han dissenyat que passa per una màquina, un control numèric, i després la treballaran manualment, per ells ja això és, és espectacular. Sí, és espectacular sí, no? sí. I després també la idea és de fer visible la, la, la feina del fuster. Això és una cosa també que estem treballant des de fa temps i, i volem intentar eh, lograr Um, amb diferents maneres de poder arribar a aquest punt de publicitar l'ofici del fuster, fins i tot mitjanament aquelles persones influents que poden arribar més als joves, aquelles persones influents en, en, en els joves, l'influencer, que pot arribar més directament al joves. Um, per què? Perquè volem això no, que sigui atractiu. Fins i tot fa temps que dic el top seria poder arribar a un masterwood. Això ja seria el top. I després, el tercer punt és eh, ser un gremi connectat. Un gremi connectat què vol dir? Vol dir un gremi connectat amb altres entitats, amb l'administració, amb els soci, amb els proveïdors, amb els clients, a eh, col·laborar fins i tot entre altres gremis sectorials perquè crec que junts podem afrontar més reptes que no cada un per seu compte. I també connectar-nos amb el món a través de fires, congressos, estar al dia de les novetats. És una mica això, no? el dia a dia de la empresa ja sabem com funciona, que anem per feina, tenim moltes coses a les que pensar i a menys que no sigui una empresa gran que tingui un seu departament, però tot el que pot ser assessorament, eh, ajudar a augmentar la cartera de clients, eh, ajudar a connectar-se una mica i a trobar tot el que pot ser la, les novetats i crear reunions, crear networking, sí. és una mica això, suportar d'aquesta manera a l'empresa i a l'agremiat. Doncs eh, esperem, senyora Boto, que ho pugui complir. Gràcies per acompanyar-nos avui a l'informativa de Televisió Sallolles. Moltes de gràcies Vallès. a vosaltres. gràcies. gràcies.